Santa Joana és una fruita esplenadora de l'Església de Bordeaux de França, del segle XVI i XVII. Haced buenas obras para que, viéndolas los hombres de este mundo, anunciant la bona notícia alliberadora de l'Evangeli amb fets i amb paraules. Davant de l'estàtua pensava en uns aspectes que mencionava. Juana, hija de una família noble i culta de Bordeaux. Una emoció molt especial per a les religioses de la Companyia de Maria, però també per a totes aquelles persones, moltes, que en Barcelona i a lo largo de l'ancho mundo... La col·locació de Santa Juana de l'Estonac aquí la verán millones y millones de personas. Significa la encarnación vuestra en una iglesia diocesana como la de Barcelona. Pero tiene una proyección católica universal, porque lo tiene el templo.